Molt bones a tothom, gent. Avui, amb l'ajuda de la meva parella, començarem a preparar la terra per plantar calçots. Diferents tipus de cebes, com porros, alls, de tot una miqueta. Necessitarem una aixada per llaurar bé la terra, un rasclet, important mantenir-se hidratats amb aigua, i el més important de tot, els calçots. Mireu quants calçots que tenim. Vale? Primer de tot és preparar la terra. Som-hi! Com podeu veure, aquesta part de la terra ja la vaig preparar l'altre dia i aquella d'allà també. Aquesta planta aromàtica d'aquí la reservem i a partir d'aquí fins aquí farem exactament igual que la part que ja està preparada. Això d'aquí és un cacauet. Mireu que maca. Tinc ganes de que neixin ja els fillets. Manos a l'obra. Comencem. Aquí no hi ha pietat. Ho hem de rebentar absolutament tot. Important, remoure la terra i després el que col·locarem són fems, després. Quina calor! No tens calor, tu? Molt al tanto. Què estàs fent? No he fet res. Seguim. Una mini ceba. No la podem salvar. Ferida. Fa molta calor. Necessito assistència. Ara podem continuar. M'has mullat molt, eh? Ja tenim tots els fems. El que hem de fer ara és repartir-los per tota la terra que hem remogut. Agafem i comencem a repartir. Després remourem la terra i ja està. Ja està. Encara falta bastanta feina. Bueno. Mira. Pensàvem que n'havíem comprat molts, però... Jo pensava que faríem curt, però no supercurt. A veure l'aigua. Ara quan fa baixada sí que baixa. Ens hem quedat curts de calçots. Haurem d'anar a la cooperativa. Ja estem a la cooperativa. Anem directament al nostre objectiu, calçots. Hola. Era aquesta bossa, guarda. M'està buscant ella. Ja ho tindríem. Mireu. Ja sabeu què toca ara. Aquí estem de nou. Mira aquí. Mira el cuc. Cap dins. Ets tot. Bueno, però mira, aquest tros... No, però tot això és bo. Tros és bo. Toca apretar. Com veieu, els calçots estan plantats, excepte aquesta part d'aquí. L'Alba es dedicarà a plantar tots els calçots d'aquesta zona i també aquests dos bancals. Aquí. Tot això d'aquí que veieu, aquestes canyes, eren tomaqueres. Encara n'hi ha dues. El que farà és retirar aquesta tomaquera. És important. Agafem un tomàquet i ens el mengem. Boníssim. Agafaré un altre. De mentres, prepararé aquest bancal d'aquí. Ara mateix està ple d'herbes. Al lío! Continuem.
Ara sí. Quants en queden? Bueno, queden poquets ja. Aprofitarem el bancal aquest que acabo de remoure. L'he d'ampliar una mica tant per aquí com per aquí. Som-hi cap allà. Hòstia! Se'ns ha desmuntat l'eina. Jo no sé què vas fotre aquí, de veritat. Vaig fer uns nusos d'aquells sospitosos. Martiritzi. Sempre martiritzant a la dona. No entenc res, de veritat. Hem canviat d'eina, continuem. Ha decidit passar al plan B. Amics i amigues, hem de tornar a la cooperativa perquè hem decidit que plantarem alls tendres. Com podeu veure, m'he dutxat. Portava dies sense comentaris. A part d'agafar alls tendres, hem agafat una mica d'espinacs. No puc parar. Estem en un gran dilema. No sabem si agafar espinaca gigante de invierno o espinaca monstruosa de Virofly. Monstruosa de Virofly, no? Monstruosa. Podríem fer un pensament i pensar un pensament. Ai, que ets supertont. Toma llegums. Tens de tornar a fer un altre. Sol espaterrant. Ja tornem a ser aquí, a l'hort. És moment de plantar els alls i també de posar fems. Al lío. Per cert, m'he canviat de samarreta. Anem bé, anem bé. Com podeu veure, ja tenim tota la terra remoguda amb el fem. El següent pas és fer dos bancals, un aquí i l'altre aquí, per acabar de plantar els calçots. Primer bancal més o menys enllestit. Anem a per la segona filera. Un i dos. Acabo de treure aquesta remolatxa. Mira que petita. Les guardarem. Ja ha plantat la resta de calçots que teníem. Entre aquesta part, aquesta d'aquí i aquesta, tindrem una molt bona temporada de calçots. Això, aquí. Simplement barrejar la terra i... Bueno, gent, donem per finalitzada la jornada d'avui. Com veieu, el bancal d'aquí ja està preparat perquè els alls es plantin. Aquest munt de fems l'he deixat aquí perquè m'han sobrat, que els haurem d'aprofitar d'alguna manera. Mireu tota la feina que hem fet, tots els calçots ja estan llestos per al dia que haguem de menjar-los. Espero que us hagi agradat el vídeo. Com veieu, la gran part estic picant terra, que sapigueu que si voleu plantar calçots, picar la terra. Gràcies per haver-nos vist. No oblideu de subscriure-us al meu canal. Això és tot. Gràcies. Adéu.